porten 10 rajoles, o aquelles persones que caminen sobre brases i no es cremen els peus, o el senador que amb les seves mans treu la malaltia d'un cos, o el faquir que suporta els claus a les seves carns, o aquelles persones que són capaces de comunicar-se mitjançant la telepatia. Aquestes preguntes i altres preguntes trobaran la seva resposta, això esperem almenys, al programa d'avui. Fem un avançament dels continguts de la nostra nit de misteri. En primer lloc, l'escriptor i investigador Arthur C. Clarke ens acosta al món inquietant de les premonicions a través d'una sèrie de casos en què algú ha previst catàstrofes futures. Un altre documental ens presentarà casos de persones capaces d'alterar l'estructura atòmica dels metalls i de deformar objectes amb el poder de la ment. I les sospites de frau que acompanyen molts d'aquests casos. Finalment, coneixerem el cas d'una dona valenciana que fa pocs anys va ser objecte d'allò que els estudiosos anomenen combustió espontània. Es va cremar sense que aparentment existís cap font de calor exterior a ella. I aquí al plató presenciarem l'actuació d'evidents professionals que ens faran una demostració de les seves capacitats de clarividència. I per parlar de tot això que els he avançat, tinc el gust de presentar-vos els nostres convidats a la taula. José Manuel Rodríguez Delgado, neurobiòleg, professor durant 25 anys a la Universitat de Yale, director del Departament d'Investigació del Centre Ramon y Cajal, proposat per al Premi Nobel i autor d'un llibre que ha sortit fa un mes i mig, aproximadament, que és Mi cerebro y yo. Bona nit, professor. Bona nit, Tino. José María Fericla és antropòleg, director de l'Institut de Prospectiva Antropològica i cap del Màster de Gerontologia Social. Bona nit. Bona nit. Albert López, psicòleg, especialista en conducta animal, especialitzat en mamífers marins. Bona nit també. Bona nit. Pepe Rodríguez és periodista, escriptor i assessor del programa. Bona nit, senyor Rodríguez. Hola, bona nit. Ricard Bru, professor d'hipnosi, parapsicòleg i assessor del programa en l'apartat d'experiències. També el saludem. Bona nit, Ricard. Bona nit, bona nit. I Enrique de Vicente, periodista, director de la revista Año Cero, dedicada a temes de parapsicologia. Bona nit, també. Molt bona nit. Molt bé, jo crec que podríem començar el nostre programa d'avui, si ningú no té cap inconvenient, presentant un testimoni. Un testimoni que no és altre que el que ens aportarà una persona que es troba amb nosaltres. Roser Esmerat, si us plau, es pot acostar al micròfon? Pues sí, bona nit. Bona nit, benvinguda. Què ens pot explicar vostè, Roser? Jo, bueno, l'últim que m'ha passat és que, per exemple, quan tothom m'ha dit que la Maria Àngels Feliu era morta, jo fins a última hora vaig dir que era viva i que sortiria entre primavera i estiu, i vaig tenir la sort, per dir alguna cosa, de que va sortir el primer dia de primavera, viva, no? Com l'hem vista, no? Vostè col·labora amb la policia habitualment? Sí, sí, sí. Jo vaig estar a Olot, a casa de la Maria Àngels, i amb el pare no ens vam entendre, va dir que no hi creia, i després va dir que d'alguna manera a l'hora que sortís ja la veuria tothom, i jo, com que ell en aquell moment havia oferit 5 milions de pessetes, vaig pensar que d'alguna manera potser ho feia perquè jo anava a cobrar. Jo li vaig dir, mira, jo no vull un duro, només li dic una cosa, vinc a col·laborar, i esperava que se m'escoltés, i veig que no ha sigut així, és igual. Però llavors la senyora de fer les feines em va dir, per què no va a la farmàcia, que trobarà la germana, que és molt maca, molt carinyosa. Vaig estar parlant amb la germana, però se'm va agafar com 2 atacs de nervis 2 vegades, i vaig dir, no és la persona més adequada per parlar, perquè, esclar, feia poc, era la setmana que la seva mare era internada amb un atac de cor. I llavors jo vaig dir, no trobo que sigui la persona més adequada i em retiro. A part de que, no ho dic aquí, que vull dir, suposo que se'n veurà, ni la policia d'Olot, ni la Guàrdia Civil d'Olot a mi no em va escoltar. Em vaig sentir que no tenia cap defensa, només que em havia portat la policia de Ripoll cap a Olot, que són els que em varen apoyar i ajudar, ja perquè jo ja venia amb referències de la policia de Manlleu, i llavors, al veure que no feien cap cas, em vaig retirar. Llavors, fa uns 2 anys, que va venir unes amigues i uns familiars d'una noia de Roda de Ter, que precisament es va donar des de TV3, que era desapareguda feia un any, que no sabien on era, que pensaven que era morta, i que jo els vaig dir que no, que la trobarien a vora València,
i la varen trobar a València i els hi vaig dir, em sembla que està a Montseny, però no és que hagi marxat a Montseny, és que s'ha trobat a Montseny, s'han fet amics i sembla que està embarassada. I estava de 8 mesos i mig quan l'han trobada. Això també va sortir en els diaris de la comarca d'Osona. L'últim que m'ha passat, que això deu fer 3 setmanes, doncs jo estic en diverses emissores, que faig aquest programa, no? I doncs em va trucar una senyora, plorant, em va dir, diu, miri, diu, jo la truco, diu, estic molt preocupada perquè el meu pare estava molt malament de la vista i l'han operat de les catarates i ara està pitjor. I no hi veurà mai més. I jo em vaig posar molt nerviosa i li vaig dir, digue-li al teu pare, això era un divendres, que avui a les 3 de la tarda agafa un diari i que de 3 a 4 hi veurà perquè a mi em dóna la gana. I resulta que el senyor, de 3 a 4, va veure-hi. Dic que això serà la senyal de que més endavant ell hi veurà. Però després s'ha acabat, O sigui, llavors ella va telefonar la setmana següent i per ràdio va donar la notícia. Diu, la vull felicitar perquè és veritat que hi va veure una hora, no? I clar, això és una satisfacció. Vull dir, perquè quan amb una emissora de ràdio t'atreveixes a dir això, doncs és fort. I llavors em vaig trobar amb un matrimoni que són la noia fa d'infermera a l'Hospital de Vic i el seu marit estava sense feina. Això és l'últim que m'ha anat passant. Això es fa cosa d'un mes i mig. I em van trobar pel carrer i m'han dit, què és la senyora Roser? Jo dic, sí. Diu, miri, és que ens passa una cosa, van posar a plorar, que el marit feia 2 anys que no tenia feina i que estaven molt preocupats, que no arribaven amb els gastos, que tenien molta por, que els hi tallarien el telèfon o la corrent, i dic, més, escolta, no us preocupeu, que el dimecres a les 5 de la tarda no us moveu de casa, que us trucaran per telèfon, el teu marit tindrà una feina i l'asseguraran i tot. Tranquils, tranquils. També m'espanto. Però és que resulta que després et truquen a les 6 i dius, nosaltres ens miràvem i anàvem dient, és que són les 5 i t'estan donant una feina. O sigui, aquestes són, que m'han passades moltes, en aquí no acabaríem. És per dir uns fets que és de l'últim que m'han anat passant. Però això ja em ve des de l'edat de 7 anys, que jo ja sabia coses. Molt bé. Hi ha alguna pregunta que la taula vulgui fer a la Roser? Suposo que sí. Endavant, per favor. Sí. És una pregunta molt concreta, Roser. Aquest tipus de premonicions o d'evidències o de coneixements, diguéssim, com li venen? O en quins moments, o amb quina predisposició seva de tipus mental o afectiu cal que estigui perquè li vinguin les premonicions? No tinc d'estar de cap manera. Em tinc de trobar que aquella persona que tinc davant a mi em fa una llàstima, em fa una pena, jo allò ho vull solucionar, me sento amb impotència, em surt una pel·lícula, la dic i resulta que funciona. Així és de senzill. Però sempre necessàriament té que haver una situació trista, diguem, al davant. Sí, a mi m'ha de fer mal, aquella situació, a mi m'està afectant, no? Gràcies, doncs, per estar amb nosaltres. Li agraïm molt la seva presència. I moltes gràcies a vostès. Bona nit. Bona nit. Bé, podríem fer algun comentari sobre tot això que ha explicat la Roser. Hi ha persones que tinguin que estiguin més dotades que altres persones per aquest tipus de percepcions, no sé. Aquí hi ha una característica que és comú i em sembla que molt important, i és el fet que aquest fenomen d'evidència, clarividència o el que sigui, es desencadena davant d'una situació emocional que provoca llàstima, tristor, que d'alguna forma impressiona a la senyora Roser. Això és molt comú, tant per la gent que està en una mala situació i desenvolupa fets d'aquesta mena, com persones com la senyora Roser que els intenten resoldre per llàstima. És comú. El resta dels casos que ha dit, doncs, bueno, podien ser moltíssimes coses tots, des de clarividències fins a informacions que poden entrar, se'n pot assabentar telepàticament, fins fins i tot casualitat amb alguns d'ells, i amb el cas de les catarates, doncs, per què no pensar en una ordre suggestiva que se li diu a un senyor, miri, vostè de 4 a 5 llegirà, doncs llegeix, fa l'esforç per llegir i després se li acaba. Però de totes formes hi ha dades interessants amb l'experiència vital de la senyora Roser. Yo creo que es un caso, no lo he estudiado personalmente, entonces no puedo juzgar, pero la impresión subjetiva, después de llevar muchísimos años hablando con gente que supuestamente le han sucedido estas cosas, me da una impresión de gran verosimilitud en cuanto a todo lo que dice. Es decir, ella está firmemente convencida de todo lo que dice y estoy convencido de que todo eso tiene una base cierta. Ahora, cuidado, esto no nos debe hacer para nada fiarnos
de todos los videntes que proliferan, porque además de que hay muchos estafadores, hay un porcentaje muy bajo de gente que realmente acierte, y mucho más acertar el futuro. Está comprobado, ella se ha referido a cosas en ocasiones muy inmediatas, está comprobado que la inmensa mayoría de los casos de premonición o anticipación a hechos que van a suceder son hechos que sucederán en las 48 horas siguientes. Sin embargo, todos los videntes que hacen predicciones en la prensa sobre lo que va a ocurrir el año siguiente se equivocan en la inmensa mayoría de las cosas que dicen. Por último, ¿es cierto que tanto esta señora como otros videntes colaboran con la policía? En España la situación no está muy clara, pero en Estados Unidos, tanto el FBI como las diferentes policías y servicios de inteligencia tienen listas de videntes oficiales, y es algo sobre lo que un gran experto que conoce muy bien, el doctor Rodríguez Delgado, el doctor Marcelo Trucci, ha dedicado un libro bastante serio a esta colaboración entre videntes y policía. Molt bé. Yo comentaría que es cierto, pero que para la policía esto es un elemento más de juicio, pero solamente un elemento más. Y que ellos entonces van a comprobar si esto es cierto o no. Y en muchos casos, pues no es cierto. En la mayoría. En la mayoría. Totalmente d'acord. Els poders de la ment. Segons sembla, la ment té poders que són inexplicables des d'un punt de vista absolutament racional. Els més inquietants potser són els que ara mateix feia esment Enrique. Són aquells de les persones que són capaces d'endevinar esdeveniments del futur sense que elles mateixes puguin explicar com ho fan. Són les premonicions. L'investigador Arthur C. Clarke ens presenta un documental que volem que vostès vegin i que tracta precisament de les premonicions. Aquí el tenen. Jo no he tingut mai cap premonició i espero no tenir-ne mai cap. Però passa sovint. I un bon exemple li va succeir a un amic meu ara fa molts anys. Aquí mateix, a la selva. I un dia, quan se n'anava cap al seu despatx, l'encarregat se li va acostar i li va dir: sisplau, condueixi en compte que passarà una desgràcia. El meu amic va conduir en compte i no li va passar res. Però quan va arribar al despatx, li van dir que tornés de pressa cap a l'obra. Quan va arribar al lloc de les obres, es va trobar que l'encarregat del que l'havia avisat havia mort en un estrany accident. Havien estat treballant en una pedrera a 1 quilòmetre d'allà. Se'n va desprendre un roc, va rodar fins a la cabana, va entrar per un forat del sostre, li va anar per al cap i va morir a l'instant. N'havia tingut el presagi, però no s'havia adonat que era el presagi de la seva pròpia mort. Els casos com aquests són força freqüents i misteriosos, però és veritat que prediuen el futur. Chicago, 25 de maig de 1979. Minuts després de l'accident d'un DC-10 d'American Airlines. Van morir-hi 273 passatgers. El desastre va commocionar els Estats Units. Però 10 dies abans, a Cincinnati, David Booth ho havia vist en un somni. Vaig mirar al cel i vaig veure un reactor d'American Airlines. No sé quina mena d'avió era. No els conec gaire bé. El primer que em va xocar mentre me'l mirava va ser que no feia el soroll que havia de fer. Era molt a prop i gairebé no se sentia. Volava així i de cop i volta va fer això. Es va girar i va anar a parar a terra. Un matí es va llevar plorant, molt nerviós i molt amoïnat. Li vaig demanar què li passava i em va explicar que havia tingut un somni. No sabia on era ni ben bé què passava, però havia somiat que un avió s'enlairava, es girava cap a la dreta, queia de morro, explotava i es moria tothom. Paul Williams, de l'Administració Federal d'Aviació, va rebre una trucada d'un David Booth molt desconcertat a l'aeroport de Cincinnati el 24 de maig. Recorda perfectament aquella trucada el dia abans de l'accident. Em va dir que en el seu somni, l'avió de cop i volta s'havia tombat cap a la dreta i s'havia precipitat a terra. Em va descriure detalladament l'explosió que havia vist i cada vegada que m'ho descrivia es quedava com desconcertat, perquè era com si hagués vist la mort. L'endemà a la nit, David Booth va veure aquestes imatges de l'accident
a les notícies de la televisió. La primera notícia que van donar va ser l'accident aeri de Chicago. M'ho mirava i em vaig quedar perplex, perquè em vaig adonar que era el que havia estat somiant. Havia passat el que havia somiat. Em vaig mirar en David i s'havia tornat blanc com un fantasma. Va quedar molt afectat. Aquestes fotografies mostren com va anar l'accident. Havia perdut un motor i va girar sobre si mateix abans de xocar contra terra i explotar. Quan Paul Williams ho va saber, es va adonar que el somni de David Booth era molt precís. Algunes de les coincidències entre el que m'havia dit en David Booth el 24 de maig i el que realment va passar el 25 eren la companyia, que era la mateixa, el tipus d'avió, un avió gran amb un motor a la cua, que és un DC-10. L'avió no feia el soroll que havia de fer. Això també m'ho va dir el 24. Potser la coincidència més singular va ser la descripció de la maniobra que va fer l'avió. La maniobra que va fer és molt poc corrent, però la maniobra que va descriure en David era insòlita. De fet, és la primera que sento d'un avió d'aquestes dimensions. 14 anys abans que el Titanic fes el seu viatge inaugural el 1912, l'escriptora Morgan Robertson n'havia predit el destí en una novel·la. Igual que el Titanic, la seva nau, el Titan, va topar amb un iceberg i es va enfonsar. El president dels Estats Units, Abraham Lincoln, va somiar que veia el seu taüt a la Casa Blanca. Al cap d'uns quants dies, l'abril de 1865, John Wilkes Booth el va matar d'un tret al teatre de Washington. Tràgicament, el somni s'havia fet realitat. Un altre somni del Grand National de 1921 va donar resultats més feliços. El dia del Grand National, al diari Daily Graphic de Londres, el columnista Hanan Schwaffer va escriure que el seu amic Dennis Bradley havia somiat el resultat. Bradley havia dit que caurien tots els cavalls tret de 3 i que el guanyador duria colors vius. Es van complir tots els detalls i el guanyador, Sean Espada, duia colors vius. Peter Farrelly va reunir premonicions del desastre d'Aberfan. Earl May Jones va somiar que una cosa negra engolia la seva escola. Al cap d'unes hores, ella i els seus amics morien en esfondrar-se un abocador de carbó. Fascinat per tot allò, Farrelly va fundar l'oficina de premonicions de l'Evening Standard. És trist, però gens sorprenent que moltes premonicions siguin exactament el que semblen. Tots sabem que és molt difícil conèixer els fets de veritat, i a tothom li agrada adornar les bones històries. De vegades, una investigació feta a fons en revela una versió ben diferent. Veig una escena molt curta. El primer cop que ho vaig veure va ser en un somni just després que l'elegissin president. Hi havia una pistola i vaig sentir un munt de trets. La psicòloga Tamara Rand va fer aquesta predicció sobre el president Reagan a la televisió. D'entrada vaig pensar que realment podia ser un intent d'assassinat o que veritablement assassinarien el president. 30 de març de 1981. La predicció de Tamara Rand semblava molt precisa, però les aparences enganyen. En realitat, la gravació no es va fer el 6 de gener, sinó el 31 de març, 24 hores després dels fets. L'1 de juny de 1974, la planta química Nipro de Flixborough, a Lincolnshire, va explotar. Faltava poc per les 5 de la tarda. Una dona assegura que havia sentit que ho explicaven 5 hores abans en un avanç del Telenotícies durant la pel·lícula del dissabte al matí. Es diu Leslie Brennan. D'entrada gairebé no em vaig fer cas. Volia que acabessin l'abans per poder continuar veient la pel·lícula. Llavors vaig sentir que parlaven de Flixborough, a prop de Grimsby, i vaig prestar més atenció. I vaig sentir que deien que hi havia hagut una explosió terrible a Flixborough i que hi havia hagut molts ferits i molts morts. A l'hora de dinar, la Leslie va explicar el que havia passat al seu amic Peter East. Em vaig anar a casa de la Leslie. I vaig arribar cap a les 12:20. I la Leslie ens va explicar que hi havia hagut una explosió, que ho havia vist en un avanç del Telenotícies. Ja no hi vam pensar més, fins que va sortir a les notícies de les 5 i a les de les 10.
que van dir que havia passat cap a les 5 de la tarda. Ens van posar a riure, vam pensar que ximples. Ja s'han tornat a equivocar, com sempre. Ha passat molt abans de les 12. Però no s'havien equivocat. La planta havia explotat a les 4:43. Com s'explica que la Leslie ho sabés 5 hores abans? 5 hores de diferència amb el que ens havia dit la Leslie. Ella ho havia sentit a les 12 i va passar 5 hores més tard. Ens en fèiem creus. El 1971, el submarí Artemis va visitar Grimsby. Els mariners van sortir a conèixer noies del poble. Sandra McDonald n'era una. Vaig conèixer un noi i vaig estar amb ell un parell de dies fins que se'n va anar. El dijous 17 de juny. Al cap d'una setmana, el dimecres, vaig tenir un somni i vaig veure tot de roques grises molt grosses. Em va semblar com una mena de mur, com si fos un port. I vaig veure com s'enfonsava el submarí. No ho entenia, però sabia que hi havia 3 homes atrapats a bord del submarí. Primer li va dir a la seva mare. Va venir i em va dir: mare, he tingut un somni espantós. L'Artemis s'ha enfonsat amb 3 homes a bord. Li vaig dir que no s'amoïnés, que era perquè s'ho havia passat bé i ja se n'havien anat. I al cap d'una setmana, el 30 de juny, el submarí es va enfonsar. Jo estava estirada al llit llegint, esperant que arribés la meva filla, i vaig sentir a les notícies de la ràdio que deien que l'Artemis s'havia enfonsat. Quan va arribar a casa la vaig cridar i li vaig explicar el que havia passat. Li vaig dir: Sandra, aquell somni que vas tenir de l'Artemis s'ha fet realitat. Ella es va posar a plorar perquè estava molt amoïnada. Quan va passar em vaig espantar molt, vaig quedar molt trasbalsada. No m'havia passat mai una cosa així. Al principi em vaig pensar que era una broma, fins que la meva mare va veure que m'afectava tant i em va assegurar que era veritat. Ens vam passar tota la nit escoltant els butlletins de notícies de la ràdio per veure si s'havia mort algú, perquè tenia la impressió que podia ser algú que conegués. L'Artemis s'havia enfonsat al port de Portsmouth. Van poder rescatar els 3 homes que hi havia a bord, 2 dels quals eren amics de la Sandra McDonald. Encara ara està espantada per la precisió del seu somni. Moltes premonicions, sens dubte, s'expliquen per la coincidència. Fins i tot el fet més improbable passarà si esperes prou temps. La qüestió és quant temps cal esperar. Algú va dir que les lleis de la casualitat no només toleren les coincidències, sinó que a més les imposen. Això ens ha passat a tots. Per exemple, quan pensem en algú i al cap de 5 minuts resulta que ens truca per telèfon. Però hi ha altres premonicions més complicades. Poden ser una previsió subconscient, un avís d'algun perill que els sentits han detectat, però que encara no n'arribem a ser del tot conscients. No cal donar-hi cap altra explicació. Una premonició és un avís de la nostra ment, no pas del futur. Mai no les hauríem d'ignorar, perquè els perills dels quals ens parlen pot ser que siguin ben reals. Per això tinc una sensació estranya quan un amic m'explica una premonició. És molt possible que estigui a punt de passar una desgràcia. Aquesta és la pel·lícula de l'Arthur C. Clarke i la primera pregunta que jo vull fer als nostres convidats a la taula de nit de misteri va dirigida cap al professor Rodríguez Delgado. Hi ha cap teoria científica que pugui explicar fenòmens com les premonicions, la clarividència, la telepatia, tot això? Mira, yo citaría a don Santiago Ramón y Cajal, que decía: todo es posible, pero hay que demostrarlo. Y todo esto de las premoniciones, la clarividencia, sí es posible, pero no es científico. Así es que el papel de los científicos es ser muy cuidadosos en el análisis de los resultados. Y dice, bueno, demuéstrame usted. Ahora, contestando directamente a tu pregunta, sí, hay 2 posibilidades de explicación de estos fenómenos. Uno, pues bueno, es todo lo que se llama la medicina psicosomática. Cuando tenemos un problema del cerebro, caramba, pues vamos a tener una úlcera de estómago o un problema de corazón. ¿Y por qué? No lo sabemos, pero es cierto, ocurre. Así que ese testigo, que yo creo que era la más interesante, no tenemos explicación científica, pero es posible. Segunda y última. Las neuronas se conectan unas a otras a través de conexiones directas.
de los axones a las dendritas. Pero hay otra explicación muy reciente, que es lo que se llama los campos celulares, una especie de campos magnéticos. ¿Qué ocurre cuando hay una corriente nerviosa? Pues que se produce un campo magnético alrededor. Hoy ya tenemos la magnetoencefalografía, ¡uy, vaya palabrita!, que es que los campos magnéticos pueden detectarse en el cerebro. ¿Sería posible que un campo magnético cerebral influencie el campo magnético de otro cerebro? Es posible. Así es que científicamente sí, és possible, però hay que demostrarlo. Bé, esperem que algun dia es pugui demostrar. De moment, la ciència té interès per arribar a demostrar aquestes coses? Sí. El interés científico es enorme, por eso estoy yo aquí. Sí, en efecto, lo que usted dice es muy claro, pero le voy a recordar una cosa, doctor. El profesor Rhine, que fue el padre de la parapsicología científica, usted lo conoce muy bien, en Duke, claro, precisamente se interesó en investigar lo que se llaman las habilidades psicoquinéticas, es decir, el poder de la mente sobre la materia, a raíz de que hubo algún jugador de dados que le vino y le dijo, oiga, mire, a mí lo que me ocurre realmente es que en muchas ocasiones sale lo que yo pienso. Y empezó a hacer pruebas con este señor y obtuvo, no se reveló la identidad del señor porque si no lo dejarían entrar en los casinos, pero obtuvo unos resultados asombrosos. Entonces empezó a investigar con gente normal, esto en los años 30, y descubrió que algunos jugadores obtenían un porcentaje de aciertos mínimo, pero que era estadísticamente significativo al decir va a salir el 6 y salía el 6, y que también alguna gente normal lo hacía. Pero le recuerdo algo más. Hay multitud de casos en los cuales, sobre todo en Inglaterra y Estados Unidos, personas que han tenido un sueño con que iban a ganar una carrera de caballos, un caballo concreto, han apostado y han ganado. Esto es quizá lo único que hay documentado. ¿Esto es habitual? ¿Se da entre los videntes? No. Yo es una pregunta que le he hecho a muchos videntes conocidos. ¿Por qué, si eres capaz, como dices, de acertar un 90% de todo lo que predices, ¿por qué no dices qué número va a salir en la loto? ¿O por qué no te ganas la vida así? Me ha dicho, el dinero no me interesa, y le he preguntado, ¿por qué cobras 15.000 pesetas por sessió? Jo una cosa que m'agradaria comentar aquí, així molt a correcuita, que la pel·lícula no ha quedat massa representada, però que en el testimoni d'abans de la Rosa sí, i és el fet que, mira, jo he estat temporades llargues estudiant processos cognitius entre indígenes amazònics, i el primer que se'm va posar de relleu és que si no entenia o si no acceptava i m'hi acostava amb interès a tot el que nosaltres en diem premonicions, no entenia pràcticament res de la seva concepció de la realitat, no? Perquè ells això és una que està totalment integrat a la cultura, el preveure coses a través dels somnis, ingereixen diverses substàncies al·lucinògenes que els hi serveixen perquè a través de les visions doncs, tinguin premonicions, però hi ha dues coses bàsiques que ells em van, quan em van ensenyar, entre cometes, a utilitzar aquests recursos mentals, dues coses bàsiques. La primera em van dir que havia d'haver-hi molta necessitat, és a dir, que encara que em prengués les mateixes plantes o mixtures al·lucinògenes que ells, si no hi havia necessitat certa i profunda de resoldre algun problema, que no tindria visions. I això, diguem, soc testimoni de primera mà i no em fa res, diguem, reafirmar-ho on sigui, perquè és cert, i no només jo, sinó que un equip d'investigadors científics que van col·laborar amb mi van repetidament constar el mateix, que si era només que per fer proves o fer electroencefalogrames, això, doncs que no hi havia visions, no? I l'altra qüestió és que ells interpreten que el que veuen passarà perquè ho han vist, és a dir, no en el nostre sentit d'adivinar un futur que està prefigurat, no? Sinó que just perquè ells ho han vist, allò passarà. Però, en canvi, tenen una cultura molt més àmplia que la nostra, inclús lèxica, diguéssim, terminològica, per diferenciar visions que són de tipus premonició, de visions que, en canvi, sí que configuren la realitat, i ells això ho separen molt bé, no? El que parlem una mica de la tasca d'interpretació. O sigui, ells tenen poder més capacitat d'interpretar el que veuen que no pas nosaltres. Jo diria que és un entrenament cultural. Molt bé, ara farem una pausa i tornarem de seguida. Que ningú s'espanti perquè tornarem de seguida amb una experiència en directe de dues vidents que afirmen tenir capacitats de clarividència mitjançant objectes o de contacte físic. Això ho podran veure d'aquí no res. Tornem de seguida. Ja tornem a ser aquí a Nit de Misteri, que aborda a la nit d'avui
el tema interessantíssim dels poders de la ment i del potencial desconegut que conté. Ara deixarem de banda la teoria per veure una experiència de dues vidents. Ricard Bru, com és l'experiència d'avui? És una experiència típicament professional. Elles són persones que toquen objectes o toquen les mans d'una altra persona i li venen de... Seria una mica el que anem a fer. I el que faran és això. Són objectes... D'on són aquests objectes? Alguns són del públic, el programa ha preparat alguns, elles no tenen ni idea de res d'aquests objectes i anem a veure què passa. Molt bé, doncs endavant amb l'experiència que acabem d'explicar. Bé, està amb nosaltres la Indira. Hola, Indira. Com estàs? Bé, anem a explicar una mica què és el que fa la Indira. Ella té l'habilitat de la psicoscòpia, o també se li diu psicometria, és a dir, aquests objectes que hi ha aquí, que tu no coneixes de res, veritat? No. Ni els havies vist mai? Mai. Molt bé. Doncs ella els agafa en la mà i li venen coses. Sí. Doncs jo quasi et diria que no els vull ni tocar i agafa el que vulguis. Comença pel que vulguis. Bueno, començaré per aquest perquè em dona molt bona sensació, que és un clauer. I a veure què em dona. Bueno, aquest clauer a mi em dona la sensació que són, per exemple, és d'una persona molt enamorats, que li haurà donat molt de carinyo a la persona que li ha entregat aquest clauer. Sí, veus una situació d'amor. D'amor, sí, molt d'amor. Molt breument, què has notat? Pues que la persona que li ha regalat amb molt de carinyo. Amb molt de carinyo, perquè no voldria que aquesta persona li faltés mai la seva vida. El voldria tindre sempre amb ell, o amb ella. Bé, hem de dir que pot ser dona, pot ser home. Els objectes que hi ha aquí, hi ha alguns entre que han portat al públic i altres que són del programa. Jo aquest, em sembla, no sé, Tino. Sí, aquest clauer és meu, sí, sí. I el que ha dit? El que ha dit és absolutament exacte. La persona que m'ho va regalar va dir una cosa molt semblant al que ha dit ella. No vol que li falti la vida. Bé, sembla que vas bé. D'acord. A veure si... Bueno, ara farem aquesta medalleta. Bueno, aquí em dona molta pena, però una pena molt gran. La sensibilitat que em dona és una pena molt gran, però al mateix temps amb molt de carinyo també. Però aquesta persona... Podries especificar més? Sí, ara t'ho explicaré. Aquesta persona ha patit una mica i li han regalat això com un carinyo molt gran perquè no pateixi més en la vida i que tingui sort. Em deixes un moment. Alguna cosa més a dir? No, només això és la pena que sento. La sensació de pena, però després aquesta persona ha estat agraïda de que li hagin fet aquest regalo. Bé, doncs, aquest objecte, de qui és? Pot apropar-se al micro, sisplau. ¿Té alguna cosa a dir del que ha dit la Indira? Pues en parte sí ha tenido razón en lo que ha dicho. Es que esa cadena pertenecía a mi padre. Mi padre murió trágicamente. Pena. Entonces mi madre me la regaló como un recuerdo y yo la he llevado siempre con mucho afecto y cariño. No más que por el valor en sí, por la cosa, por el recuerdo. Bé, doncs gràcies, ja pot anar al seu seient. Núria? Quan vulguis, Indira, gràcies. Aquest també em dona molt bones vibracions. És una persona molt estimada, també. Està molt agraïda la persona que el porta i mai a la vida el deixarà, perquè sempre aquest objecte sempre el portarà. Vaja, fins que se li trenqui, clar està. Però, sincerament, el porta amb molt de carinyo, molt de carinyo. Bé, doncs, hi ha algú d'aquí? Apropa't també al micro, sisplau. Sí, me'l va regalar la meva núvia l'any passat, pel meu aniversari. Alguna cosa més a dir? Sí, és veritat. Jo l'estimo molt a ella i penso que ella també m'estima a mi. Sí, ho he vist així. Perfecte. Gràcies. Ho he vist així. Moltes gràcies també, Indira. A tu. Molt bé, i ara anem amb una altra experiència. Una experiència que és diferent, i tenim amb nosaltres la Kira. Kira, endavant. Núria, et deixo això. Bé,
Hola, Kira. Seu, per favor. Bé, tu vens amb una bola de vidre. Sí. Anem a dir que és més familiar pels nostres espectadors, perquè això de la bola de vidre... A tu què et fa, la bola de vidre? A mi em dona les vibracions, sensacions, i em fa visualitzar en formes i en colors la situació o alguna que pot viure aquella persona. Però tu no fas com la Indira, sinó que agafes les mans de la persona. Les mans per agafar la vibració, La vibració. de com està l'estat anímic d'aquella persona. Bé, anem al primer voluntari. Endavant. Hola, bona nit. Bona nit. Ja pots seure? Hola. No coneixies de res la Kira? No, res. Ni tu amb ell? Tampoc. Molt bé, doncs, quan vulguis. Posa'm les manetes a sobre, digue'm el teu nom i els dos cognoms. Javier Martínez Villalgordo. Javier Martínez Villalgordo. D'acord, aviam. Bé, jo veig aquí més que una imatge, una advertència de que a tu t'agrada molt la velocitat i tindries que mirar de no voler córrer tant a la carretera. Perquè si no pots tenir un petit, però un cop. Després també veig aquí que tindries que tornar a estudiar el que has deixat fa un temps. Perquè amplificaràs molt més els teus coneixements per poder entrar en una feina que un familiar teu t'està oferint en aquests moments. Però tens que estar molt preparat per poder entrar. En general, et veig una persona amb un triomf molt gran, però té que ser amb l'esforç de la teva voluntat. D'acord? Bé, doncs la pregunta ràpid. El que t'ha dit? Home, el primer de la velocitat no té res a veure perquè no tinc ni cotxe, ni moto, ni res. Però... Potser en un futur, Cuidado, Sí. Ara mateix no. Perquè a tu t'agrada la velocitat? Home, velocitat en si no tinc un especial... I això dels estudis? Dels estudis sí, perquè ara vull començar a estudiar un altre cop el que havia estudiat abans, això sí. La feina del familiar, això? O una influència, un familiar o un amic, molt proper a la família. Això no... Però això és més endavant. Molt bé, moltes gràcies. Que baixi el següent voluntari, sisplau. Si necessites més temps, ens ho dius, Sí. Hola, bona nit. Bona nit. Bé, digue-li com et dius els dos cognoms. Raúl Carballo García. D'acord. Vinga. No la coneixies de res, la Kira, No. De res. Et veig una pena molt gran a dins de casa, Veig que tens unes fortes discussions o que teniu opinions bastant contràries amb una persona masculina de dins de la casa, que en aquest cas pot ser el pare. Jo veig que aquesta relació s'arreglarà, però veig que tindries que posar una mica més de la teva part, d'escoltar-lo, d'acord? Veig que amb l'assumpte de feina està una mica inestable la situació, però que d'alguna manera et parlaran els directius o el teu jefe directe i s'arregla bastant la feina. O sigui que també li tinc que dir a aquest noi que es tranquil·litzi. D'acord? Bé, ja ens explicaràs com veus tot això aquí dintre, però del que t'ha dit? ¿Qué ha dicho en general? Lo primero, dentro de casa vivimos mi madre y yo solas, y yo solo. Y como tío padre hace tiempo que no lo veo y eso estoy totalmente no de acuerdo. O sea, estás en desacuerdo con tu padre. Sí. Pero se arreglará, Pero hay que poner voluntad. Y lo segundo, ahora he encontrado trabajo y todavía eso no sé nada. Pero ya entens la feina. Sí, en septiembre empiezo. Es una situación inestable, pero te irá muy bien, y irás subiendo poco a poco. Molt bé. Alguna cosa més a preguntar-li? No? Gràcies. Anem a passar de seguida al següent voluntari o voluntària. I tot això es veu aquí dintre? Sí.
formes, colors, les sensacions que ells em donen a mi també. Digue-li el teu nom complet. Sí, hola, Mari Carmen López. López? Què més? Cortés. Cortés. No la coneixies, a la Crida? No. Molt bé, endavant. Vals molt, tens el problema que la gent no et valora, tot el que et tindria que valorar, però a partir d'agost la gent començarà a donar-te els galons que et fan falta i que són teus. Això d'entrada. Segona, veig una persona molt sensible i molt tocada a l'art. Jo? Sí, o que d'alguna manera tindries que desenvolupar algú d'art, perquè entres en un grau d'evolució molt important, interiorment. Més endavant, i també és possible a l'actualitat, perquè veig un temps que se m'escapa, un canvi de casa. Reformes, X i X, però el canvi de casa a la llarga el tens. M'explico o no? Bueno, la part d'aquí l'esquena, tindràs un petit, potser, problema. No tens ni cap guince ni res d'això, però sí tindries que mirar-te perquè et veig una vèrtebra pujada sobre de l'altra. Això pot ser una mala educació o costum de sentar-se. L'estómac, cuida-te'l, perquè els nervis van aquí i quan mengis intenta mastegar més, perquè entre els nervis i tot tu vas tragant i això és negatiu pel teu estómac, que és on realment és el foco de les teves sensacions, aquí. Vale? Molt bé. Bé, la mateixa pregunta. Què en dius? Bueno... Anem per parts. Ha acertado bastante, sobre todo lo de la herencia. ¿Lo de la herencia? Sí. Que interesa, porque... Sí, sí. La pela, ¿no? La pela. No, pero... Lo que pasa es que no creo que sea tanto como ella dice, pero vaya. Sí, és un teu bé. ¿Quants germans sou? Sis. Sis. Pero, no sé, lo del extranjero, pues... Tengo familia un poco apartada en Francia y esto puede ser... Sí, t'he vist a Europa. ¿Tens família a França? Sí. Entonces, us reuniu, puede ser que siempre están diciéndome que vayan y tal, pues a lo mejor... ¿Y problemas al estómago? Sí, y lo de la espalda también, sobre todo porque hace bastante tiempo, sí, tengo mucha costumbre y me hace mal la espalda y sí, es cierto. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs bé, t'han fet un petit examen, són coses de la televisió. Estàs tranquil·la? Sí. Molt bé, doncs gràcies a tu i a la Indira. I Tino, quan vulguis. Gràcies, Ricard, i gràcies també a la Indira i la Kira per presentar-nos un exemple del seu treball. Bé, la pregunta em sembla que és ben clara. Què hi ha hagut aquí de clarividència, de psicologia aplicada? Què us sembla a vosaltres? Pepe? Probablement, també salvant la situació, que és molt difícil fer aquests fenòmens en un plató, però per mi em sembla que no hi ha hagut cap fenomen fora de lo normal. Una mica l'estructura que s'utilitzava per endevinar les coses era una estructura de sentit comú. S'obria un ventall de possibilitats, una mica s'anava canalitzant el 50% d'acert error, i així s'acabava fins i tot interrogant i pressionant el testimoni per arribar a una conclusió. I era evident, amb els que han passat per la taula, que els que creien tenien una actuació molt més favorable, hi havia més encerts, i els que eren més escèptics s'encertava menys o gens. Per tant, no hi ha res fora de lo normal. Enrique, una cosa a dir. Hay algo bastante claro. Tras haber hablado con cientos de personas que han estado consultando videntes, muchas de ellas escépticas, y tras haber visitado personalmente a cerca de 40 videntes, hay una situación clarísima. Muchos videntes, los que llamamos buenos videntes, lo que hacen fundamentalmente, además de conocer toda una serie de cosas sobre la persona, fisionomía, etc.,
es algo que se llama telepatía sobre el inconsciente excitado. Es decir, de alguna manera, de alguna forma, telepáticamente conectan con el inconsciente de la persona y leen su pasado, su presente y sus expectativas de futuro. Es decir, aquello que la persona espera que le va a suceder. ¿Eso significa que ese vidente le vaya a acertar el futuro? En la inmensa mayoría de las ocasiones, en mi experiencia personal, no. Sí, el profesor Rodríguez Delgado volia dir alguna cosa fa estona. Bueno, yo creo que es muy interesante todo lo que estamos viendo, pero francamente yo soy un neurobiólogo y a mí esto no me impresiona demasiado. Por una razón muy sencilla. Estamos en, ¿cómo se llama? La Need Mystery. Sí, señor. Los poderes de la mente. Los poderes de la mente son fantásticos, pero son los que tienen ahora nuestros videoespectadores. ¿No es una cosa increíble que estemos aquí nosotros y que nos estén viendo miles de espectadores? Però això poder és el poder de la tècnica, no? Claro, pero ¿quién ha originado la técnica? El cerebro. Así es que poderes de la mente, tremendos. La Needle Mystery, fantástico. Enhorabuena, está muy bonito, muy interesante. Pero que los telespectadores tengan la visión crítica de la realidad, aceptando unas cosas y rechazando otras, y esperando a que dentro de, pues no sé, de todo algún tiempo, tengamos una explicación científica y entonces la parapsicología, la paraciencia, pasará a ser ciencia de verdad. Esta és mi opinió respecte a lo que està ocorrent ara. Nosaltres no volem opinar ni volem dir res. Simplement són els nostres convidats, els que diuen les coses, i els nostres testimonis, aquells que donen peu a que aquí es puguin dir coses. Parlant una mica de tot, el senyor Albert López, que és psicòleg, és etòleg, que coneix molt bé els comportaments animals, sobretot, podria tenir alguna cosa a dir sobre la qüestió següent. Les persones hem perdut d'alguna manera capacitats que els animals encara conserven, poders que els animals encara tenen i que nosaltres no hem desenvolupat o no sabem controlar? Hi ha tota una sèrie d'animals que han desenvolupat, per exemple, un cas que se m'acudeix ara aquí, són el cas de les feromones. Tota la comunicació que es dona per feromones, per exemple, en el món de les formigues, és impressionant. Inclús en el món humà. Però en el món humà, les feromones han passat a ser quelcom inconscient. I fins fa poc això eren moltes de les coses atribuïdes a fenòmens paranormals, a paraciència, com deia el professor Delgado, i que ara ja comencen a ser dins del terreny del científic. Ja podem començar a aïllar aquestes petites quantitats d'hormones dedicades a la comunicació que ens impacten a nosaltres i que les rebem a nivell inconscient de moment. Pero que mica anem treballant. Perdona que te interrumpa, Albert. Sí. Pero no es verdad que cuando una mujer huele bien, las feromonas ahí se te excitan, ¿eh? Vamos. Claro que sí, no se puede decir nada. Claro. I això entra, em sembla, de ple en els poders de la ment, no? Claro, és la mente. I de les mujeres. Això és un altre tema, eh? A mi hi ha alguna que em preocupa una mica, aquí, que és el que estava dient el doctor Delgado i tu també, Albert, que si és ciència o no és ciència, no? És a dir, jo em defineixo com a científic, però jo no crec que això ni sigui ciència ni no sigui ciència. És a dir, la ciència no és res, la ciència és una mirada sobre el món, en tot cas. És una manera de mirar el món, una manera organitzada, per això que en diem lògica racional. Llavors, però la ciència és una manera de mirar el món i para de comptar, no? Llavors, els Schwartz, per exemple, els Hibros tenen una altra manera de mirar el món diferent de la nostra i no és que allò no sigui ciència, és la seva manera de mirar el món i que, per tant, el món està organitzat de manera diferent d'acord a l'entrenament cultural que ells han rebut, que és diferent del nostre. Llavors, la ciència l'apliquem sobre ells, en tot cas, però ells ni són ciència ni deixen de ser, ells són realitat, el mateix que el que hem vist ara, que tampoc és ni ciència ni no ciència, jo diria que és una realitat i que nosaltres la classifiquem o com a científica, o com a paracientífica, o com a religiosa, sistema de creences, no? Tots d'etiquetar. Sí. Parlant de mirar i de veure, mirem i escoltem un altre testimoni. És Josepa Camproví. Si us plau, es pot acostar al micròfon? Hola, bona nit. Bona nit, benvinguda. Què ens pot explicar? Sí, mira, jo fa 14 anys em vaig trobar que vaig anar a la platja, exactament a Empúria Brava. Llavors vaig anar a visitar les ruïnes, exactament la part romana, i em vaig trobar amb una sensació molt rara, cosa que em va fer marxar, li vaig dir al meu marit que entregués d'allà, i bueno, allà no m'hi vaig acostar fins al cap de 2 o 3 anys després que vaig voler anar a veure què estava passant allà. Quan hi vaig tornar, jo aquella ciutat la veia construïda i en moviment. Va ser un xoc molt fort per mi,
no ho entenia. A partir d'aquí van començar a néixer visions noves, experiències noves. És com si una part del meu cervell es hagués desenrotllat. I a partir d'aquí jo he tingut moltes experiències. Per exemple, us puc explicar com a experiència el trobar-me jo amb un dinar d'empresa i a darrere meu sentir-me com una cosa al cap que sortia i despenjar-se un quadre grandiós amb tac incluït, trencar un mirall, però no amb un cop, no. Vull dir, mentalment, jo notava com alguna cosa sortia d'aquí. Llavors, esclar, aquests fenòmens em van espantar bastant, o sigui, exactament, vull dir, no us podia parlar, però han sigut copes trencades, han sigut moltes bombeses foses. Ara ho controlo bastant bé i la cosa ha canviat bastant. Llavors, és també un dels factors que hi he patit bastant és el contacte amb gent que ja no estan en aquest món, que al començament m'espantava molt i em pensava que era fruit de la meva ment. Fins que fa 2 anys es va morir un familiar meu, jo no sabia que estava mort i el vaig veure i posteriorment em van comunicar que sí que es havia mort. O sigui, es moria a 3:45 i jo a 3:45 el veia sense saber que era mort i a les 4 m'ho comunicaven. Amb el factor molt curiós que hi havia un gat a dins d'aquella habitació i el gat anava molt esverat quan succeïa això. I vull dir, hi ha hagut moltes coses així a la meva vida. Enrique, volies preguntar? Sí, te quería preguntar por... A 3:45 el veia sense saber que era mort i a les 4 m'ho comunicaven. Amb el factor molt curiós que hi havia un gat a dins i noto la presència d'algú i mentalment a l'interior de la ment se'm reprodueix aquella imatge. Però jo diria que la sensació emocional, vaja, que no varia. Molt bé, Josepa, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Enrique, ¿volías preguntar? Sí, te quería preguntar, por favor, si has notado si hay alguna circunstancia emocional que te predisponga hacia ello. No, més que emocional, hi ha moments que estic normal a casa i noto la presència d'algú i mentalment a l'interior de la ment se'm reprodueix aquella imatge. Però jo diria que la sensació emocional, vaja, que no varia. Molt bé, Josepa, moltes gràcies per ser amb nosaltres. A vosaltres, gràcies. Encantat de rebre-la al nostre programa. Algun comentari que vulgueu fer a l'entorn del que ens ha explicat la Josepa? Ella ens ha introduït una mica també en nous fenòmens, com poden ser la psicoquinèsia, és a dir, la capacitat de fer coses com trencar un vidre o moure objectes. Però anem veient que el perfil del sensible, jo el defineixo així, sensible, per dir-li d'alguna manera, no té solament present un fenomen, sinó molts. I moltes vegades són complementaris. Això és una de les coses que veig normalment. Bueno, hay algo muy interesante. De entrada, por mi parte no podría hacer ningún juicio sobre este caso porque no lo he estudiado, solamente con un testimonio, lo único que me parece bastante sincera en cuanto a lo que cuenta. Pero esto me lleva a ese terreno que ha notado Ricard Bru, que es el de la psicoquinesia. Es un fenómeno de lo menos aceptado en parapsicología, aunque resulta menos extraño aceptar, por ejemplo, que yo sea capaz de hacer levitar este vaso, o incluso de levitar con la silla y todo, como ha habido muchos médiums espiritistas y sobre todo santos místicos de todas las religiones que aparentemente lo han hecho. Es menos extraño eso, desde el punto de vista de la física, o desde el punto de vista de nuestras creencias, que aceptar, por ejemplo, que podamos anticipar el futuro, porque eso cuestiona muchas más cosas. ¿Tú has probado de moure un objecte alguna vegada? Sí. Ahora mismo. Ja, amb la ment, dic. No, amb la ment no, pero nos diría seguramente el doctor Rodríguez Delgado que habría maneras de moverlo con la mente a través de impulsos eléctricos. Es pot fer això, d'alguna manera? No, levantar objetos físicamente no tengo experiencia de ello. Ahora, las experiencias que Josefa hablaba, nosotros las podemos provocar por estímulo eléctrico del cerebro, eso sí, que son realidad, ficción. Pues es realidad. Mira, ahora una cosa que tiene una gran importancia es lo que se llama la realidad virtual, ¿no? Bueno, ¿por qué es la realidad virtual? ¿Qué le pasa? ¿Qué nos está pasando a nosotros? Estamos registrando todo esto en un vídeo. ¿Es eso real?
o és irreal? Molt bé, aquesta és una pregunta magnífica que tractarem més endavant al nostre programa. Parlarem de la realitat virtual. Ara farem una pausa i d'aquí uns minuts tornarem amb una cosa realment increïble i desconeguda. És la combustió espontània. Es pot cremar una persona amb un foc procedent del seu interior? Doncs veurem una pel·lícula que ens explica, que ens parla, que ens demostra que això pot ser possible. D'aquí uns minuts la veuran. Fins ara mateix. Nit de Misteri continua amb vostès. Gràcies per la seva atenció. Com els havíem promès fa una estona, ara veurem una pel·lícula que ens parla de la combustió espontània. És una reconstrucció sobre uns fets suposadament reals que van passar a un poble de València. Mirin la pel·lícula. Els fets que ara relatarem estan basats en un cas verídic que va passar en un poble del País Valencià. Per tal de preservar la intimitat de la protagonista, li hem donat un nom fictici, Adelaida, i hem omès el nom de la població. Abans que l'Adelaida i la seva família s'instal·lessin en aquesta casa, hi havia viscut un matrimoni i els seus 3 fills. El 1967, un dels fills va morir a causa d'un accident. I 17 anys després, un altre va morir com a conseqüència de la ingestió d'un herbicida en pastilles. La mare va començar a mostrar un comportament estrany que li va fer dir en diverses ocasions que rebia visites dels seus fills difunts. Poc després, ella també va morir, víctima d'una ingestió letal de salfumant. A finals dels 80, el pare i l'únic fill supervivent van deixar la casa. Com a tots els pobles, el de la nostra història hi ha moltes enraonies. Un rumor diu que s'ha vist el pare rondant per la casa amb un ram de flors. Uns anys més tard, la casa va ser ocupada per la dona que, com ja hem dit, anomenarem Adelaida, el seu marit, en Joan Miquel, i els seus 2 fills. Deixeu la bici i el cotxet o no facin nosa. Tant l'Adelaida com el seu marit eren joves i optimistes. Tenien molts projectes i il·lusions i gairebé res en aquest món podia fer trontollar la seva felicitat. Tanmateix, els fets que estaven a punt de passar havien de suposar una prova molt dura pel seu temperament. Durant la primera nit que va passar la família a la seva nova casa, l'Adelaida ja va tenir un primer episodi de somnambulisme. Cal dir que abans d'aquell dia, l'Adelaida mai no havia estat víctima d'aquell estrany estat d'alteració del son. Moguda per un impuls misteriós i incontenible, l'Adelaida va encendre un llumí i va calar foc a uns papers. El seu marit, que s'havia despertat casualment, va entrar a la sala i va contemplar la insòlita escena i va reaccionar tot seguit amb rapidesa. Va apagar el foc i va despertar la dona per tal d'alliberar-la de l'estrany estat en què es trobava. L'endemà al matí, l'Adelaida no recordava res del que havia passat durant la nit i va reaccionar amb incredulitat i gairebé rient-se'n davant les explicacions del seu marit. Per tant, ni ella ni en Joan Miquel van donar més importància a aquells fets estranys. Però ben aviat es repetiria l'estrany vagareig nocturn de l'Adelaida. En aquella ocasió, l'episodi de somnambulisme va anar acompanyat d'un altre fenomen misteriós. I, sens dubte, si hagués estat desperta, la jove s'hauria endut una sorpresa majúscula, ja que al seu davant es va manifestar una visió de característiques extraordinàries i inexplicables. L'escena que contemplava no tenia ni cap ni peus per ella. Davant dels seus ulls atònits, aquell desconegut va començar a contorsionar-se de dolor, mentre de tot el seu cos emanava un fum espès.
Tot seguit, l'Adelaida va veure com aquell misteriós personatge cremava en pocs segons, fins que va quedar totalment carbonitzat, sense que la seva roba, ni la palla on jeia, es consumissin. La visió va desaparèixer i l'Adelaida, com si obeís un impuls incontenible, va anar cap a la catifa i va calar foc. En Joan Miquel hi va arribar just a temps i va quedar horroritzat davant la insòlita escena de la seva dona contemplant impassible l'incendi. Ràpidament, amb el primer que va trobar a mà, l'home va sufocar les flames. Quina barbaritat! Què has fet? Després, per tal d'esbrinar la causa d'aquell estrany comportament, en Joan Miquel, abans de despertar del tot la seva dona, la va instar a escriure tot el que recordava, especialment què l'havia induït a actuar d'aquella manera. Unes quantes setmanes després, els episodis de somnambulisme de l'Adelaida es van repetir. En aquella ocasió va ser al migdia, després que l'Adelaida hagués dinat abundantment amb una veïna. Davant el panorama d'haver de desparar la taula i rentar els plats, li va venir una mica de mandra i es va estirar al sofà per descansar una estona. Però es va dormir de seguida, sense adonar-se que la seva amiga s'havia descuidat la bossa. Les seves passes vacil·lants la van dur llavors cap al garatge de la casa. I també aleshores una escena completament desconeguda va aparèixer davant dels seus ulls. Qui era aquell vell que de sobte va començar a recargolar-se de dolor, envoltat pel fum que emanava del seu cos? Què podia significar que s'incinerés en un espai de temps tan curt, sense que res del que l'envoltava en resultés afectat? Aquella horrible visió va desaparèixer de sobte, igual que la primera. Com les altres vegades, l'Adelaida va ser empesa per un instint incontrolable, una força misteriosa i més poderosa que la seva dormida voluntat, que en aquella ocasió la va dur a calar foc a uns pneumàtics. L'amiga de l'Adelaida, que havia tornat a la casa per tal de recollir la seva bossa, va descobrir la sorprenent escena i després d'allunyar l'Adelaida de les flames, va apagar el foc amb un extintor. Tot seguit, es va recordar que en l'anterior episodi de somnambulisme de l'Adelaida, el seu marit li havia fet escriure tot el que en recordava, de manera que va fer el mateix i va obligar l'Adelaida a descriure per escrit el que havia somiat. L'Adelaida va anar a veure un ocultista i li va donar les notes de les seves visions. L'ocultista va veure de seguida que les dues visions de la jove feien referència a dos casos històrics d'un dels fenòmens més estranys i inexplicables de la naturalesa, la combustió espontània. Del que sens dubte els va passar dues de les poques víctimes documentades de la combustió espontània. El doctor John Irving Bentley, el 1966 a Pensilvània, i el pagès Alfred Tudley, al segle passat a Anglaterra. Sigui com sigui. L'ocultista es va lamentar de no poder ajudar a l'Adelaida i només li va poder dir que el que li passava, fos el que fos, encara no havia acabat. L'Adelaida ignorava que ben aviat arribaria el desenllaç de l'estrany fenomen que l'afectava. Després d'un període de tranquil·litat, va arribar el dia fatídic. Res no semblava indicar que aquelles senzilles mestresses de casa que la feien petar amb l'Adelaida serien testimonis d'una manifestació extraordinària. En el moment menys esperat, l'Adelaida es va començar a sentir inquieta. La jove era víctima d'un acalorament estrany, aliè a la seva voluntat, davant del qual se sentia impotent. La temperatura de tot el seu cos havia augmentat considerablement i els seus gemecs plorosos delataven que un sofriment molt intens la consumia des del seu interior. Davant la mirada atònita de les seves amigues, la pell de l'Adelaida es va començar a envermellir. I la dona,
torturada per un intens dolor, va començar a treure's la roba i va descobrir nafres fumejants que progressivament li anaven cobrint tot el cos. Els xiscles que feia eren cada cop més esfereïdors. El seu patiment va anar augmentant fins que, de sobte, i sense cap justificació, l'extensió i la proliferació de les cremades es va aturar. I l'Adelaida, desfeta, va caure desmaiada. Alertat en Joan Miquel, el marit de l'Adelaida, la jove va ser ingressada d'urgències. El diagnòstic que més endavant van fer els facultatius va ser de cremades de segon i tercer grau, provocades per causes desconegudes. Poc després, a l'Adelaida li van donar l'alta. I des d'aleshores no s'han repetit els episodis de somnambulisme ni ha tornat a ser víctima de la combustió espontània. Tanmateix, queden dues grans qüestions sense resoldre. Quina és la naturalesa d'aquest fenomen espantós? Hem de buscar-ne l'origen en agents externs, com ara la casa on vivia? O en els poders incontrolats de la ment? Realment és un cas increïble. Realment és possible, i això és una pregunta que poden contestar qualsevol dels que ens acompanyen aquí a la taula, és possible que aquesta dona es cremés sense cap font de foc exterior? No sé, Enrique. En este caso no sabemos exactamente porque no hemos tenido oportunidad de investigarlo personalmente, pero hay otros en los que eso es un hecho sin explicación racional alguna conocida. Una de las hipótesis que se ha planteado es que pueda tener que ver con un poder de la mente. La hipótesis que se plantea es que de alguna manera el inconsciente de la persona, alguna fuerza inconsciente, se despierta y expresa conflictos externos de esa forma tan dramática y tan aparentemente extraña. Es hasta cierto punto comprensible que el inconsciente, que funciona de esa forma primitiva, utilice esos procedimientos para castigarse a sí mismo, o por ejemplo el niño que provoca el poltergeist para castigar a los padres que le crean una situació problemàtica. Hi ha una explicació per això, Hi ha una explicació perquè en la línia de la pel·lícula se'ns diu com és possible. Evidentment són casos molt raros. Però, per exemple, en hipnosi, i això ho he fet moltes vegades, un tros de xel li ha dit a una persona que l'estava cremant, li ha sortit una bullofa. I això és real. I amb la pel·lícula veiem un fort component de suggestió per unes visions de tipus emotiu. Aquí tenim una explicació directa. El que passa que el fenomen té una gran component emocional, això és evident. Però tots aquests fenòmens no, òbviament. Hi ha estudis, i últimament ha sortit un llibre fa molt poc que estudia els protocols d'uns 300 estigmatitzats i tenen una personalitat similar. Aquí hi haurien uns paral·lelismes amb una somatització patològica. És a dir, també tindríem que dir per què patològic i fins a quin punt, però el que és evident és que no cal buscar explicacions fora de lo normal quan les podem tenir com una reacció orgànica. Per quin mecanisme? No ho sé. Probablement el professor Delgado ens dirà per quin mecanisme es pot produir aquest escalfament tèrmic que pugui arribar a produir això, si el fenomen és real. Doncs, professor Delgado, vostè té la paraula. Yo creo que los espectadores se estarán preguntando, ¿es posible la combustión espontánea? Y el tema este tiene ahora una actualidad tremenda, porque ¿qué pasa aquí en Cataluña con nuestros bosques? Pues combustión espontánea. Espontánea, alguna vez provocada, pero otra es espontánea. Nuestro organismo tiene energía más que suficiente para provocar combustiones tremendas. Y yo creo que la contestación está aquí. ¿Aquí? ¿Cómo? ¿Y el bolígrafo? Sí, señor. Este bolígrafo tiene una cantidad de energía en la materia. Si este bolígrafo se desintegra, provoca una explosión capaz de aniquilar todo lo que estamos ahora aquí. Porque la materia y la energía son intercambiables. Pues bueno, pues esto es la explicación teórica, pero posible, porque dentro de nosotros tenemos una materia más que suficiente para liberar una enorme cantidad de energía, pero además tenemos una energía enorme. Así es que, teóricamente, perfectamente posible. Ahora, la explicación concreta no. Como decía De Vicente, no sabemos sus mecanismos esenciales. ¿Pero qué es posible? La combustión espontánea de bosques, de persones... Pues claro que sí. Realment molt senzill d'explicar. Jo no sé si serà tan senzill per l'Albert López explicar què és la zooteràpia,
Ell, com molts espectadors sabran, ha estat el cuidador de l'orca Ulisses. Està bé, Ulisses? Es troba bé? Sí, sembla ser que sí. No té res a veure, però és una curiositat que tinc. Està la mar de bé. Bé, Ulisses és un bon exemple de la zooteràpia aquesta, d'aquest concepte, o no? Bé, a veure, primer centrem el que és la zooteràpia, és a dir, significaria, etimològicament, la teràpia exercida a través del contacte amb els animals. S'ha fet molta zooteràpia, des de recomanar que la gent tingui gats i tingui gossos a casa, tingui periquitos. Això formaria part de la zooteràpia, però el que últimament, els últims avenços, estan parlant molt de posar en contacte gent handicapada psíquicament i fins i tot físicament, però els primers estudis han sigut amb disminuïts psíquics, autistes i nens Down, amb intel·ligències que es consideren força elevades, com puguin ser les dels dofins. En el cas de l'Ulisses, l'únic que hi havia era una cosa que podíem constatar, almenys jo l'he constatat pràcticament, empíricament, perquè l'he vist, és la predisposició que tenia l'Ulisses per aquesta gent amb dificultats psíquiques. I mostrava un interès més enllà de l'usual, fins i tot superior al que podria mostrar per nosaltres. Llavors, aquí potser trucaríem el tema d'aquesta nit i del programa en general, de fins a quin punt tenen quelcom més que nosaltres no podem esbrinar. Em sembla que avui tenim a les mans un tema molt ample i que, degut a la limitació de temps que tenim, és lamentable, però no podrem enllestir tots els temes que ens agradaria. Ara sí que serà possible escoltar un altre testimoni. Magdalena Molero, si us plau, es pot acostar el micròfon? Hola, buenas nit, pero yo voy a decir buenas noches porque es que soy andaluza. Muy bien, hace usted magníficamente bien en decir buenas noches. Cuéntenos, Magdalena. Vamos a ver, lo mío es que parece una cosa muy sencilla. Entonces, es que yo estaba una noche en casa, era cerca de la 1 de la madrugada, y ese día yo había estado muy cansada y me había entregado mucho a la gente, a mi hijo, a otras personas que me habían requerido. Y entonces yo tengo, en Córdoba saben ustedes que hace mucho calor, y yo tengo un trajecito que me es muy cómodo y lo lavo de noche y de día me lo pongo y no lo tengo ni que planchar. Y entonces había yo lavado ese trajecito y había salido a la terraza a tenderlo, pero yo tengo un tendedero de estos de ala, que todos conocemos. Entonces yo al salir estaba ya cansada y entonces la verdad es, yo esto lo enfoco dentro de mi punto de persona de fe. Soy persona de mucha fe. Entonces yo tuve dudas de fe. Y yo dije, bueno, la gente dice que no hay nada, que no hay otra vida, que no hay nada. Mira que yo tanto luchar y tanto entregarme y a la 1 y pico ya de la mañana y estar yo aquí tendiendo y hecho una esclava de todo. Y bueno, y yo mi vida que va a quedar aquí. Pues yo necesitaría una señal también porque me la merezco, porque yo, ¿qué pasa aquí? Que luego se quede todo en agua de borraja. Bueno, pues en ese momento estaba yo abstracta con mis pensamientos y entonces veo como una luz, como algo que me hiciera guiño. Pero yo seguí, estaba tan absorbida con mi propio pensamiento que no me di cuenta. Pero entonces veo que aquello empezaba a moverse y aquello ya no era una sola cosa, que eran más. Entonces ya presto atención y veo que del tendedero, de los 2 arriba y 2 abajo, tubos, empiezan a salir ráfagas de luz y se ven transparentes como si se encendiera y fuera de cristal el tubo. Entonces, al terminar, es por donde salían las luces, por arriba y por abajo. Entonces yo pensé, bueno, a ver si aquí hay alguna derivación eléctrica o aquí hay algo, a ver si me están haciendo desde la azotea algo. Y aquello empezó ya a surgir mucho más. Era un espectáculo desde luego precioso. Porque aquello se movía, y perdonad que gesticulé, aquello se movía en todas las direcciones, para allá, para acá, llamándome mucho la atención, mucho. Se invadió toda la pared de enfrente. Y entonces, en un rincón, justo encima de un arbolito que tengo, quiso formarse como una imagen. Entonces yo en ese momento, yo no me asusté ni nada, al revés, yo lo quedé contenta, ¿esto qué es? Y entonces digo, yo voy a avisar a mi marido, que es perito en electrónica, a ver si es más clara, si esto es una desviación de alguna cosa, corriente o lo que sea. Entonces voy a buscar a mi marido. Le digo, Leandro, ¿por qué no vienes? Que vas a ver una cosa muy curiosa. Y en vez de decirme como otras veces, déjame ya, que siempre estás con pegos, pues entonces cogió a mi marido y vino muy obediente. Dice,
¿dónde vamos a oscuras? Enciendo la luz, digo, no, si no te va a hacer falta, ven para acá. Y entonces mi marido se viene detrás de mí, llega a la terraza y dice, porque yo soy guasona, y me dice que me estás tomando el pelo, a ver cuántas linternas tienes ahí que me estás a mí haciendo luminotecnia aquí. Dice, ¿eso que has quedado con algunos amigos desde la terraza de enfrente? ¿Qué estás haciendo? Venga. Digo, que no, hombre, que yo no he hecho nada, que voy a hacer yo, que si yo te llamaba para que me digas lo que hay, ahora tú no lo sabes. Digo, mira el tendedero, mira qué bonito, mira cómo se enciende. Entonces el tendedero se encendía otra vez, los dos tubos, y otra vez a salir luces. Entonces dice mi marido, quítate las gafas, que eso va a ser un reflejo. Dice, ¿qué eso que te has quedado con alguien? Entonces, que yo voy a echar el tordo. Entonces echó mi marido el tordo. Y aquello totalmente se quedó muchísimo más oscuro, totalmente. Y entonces, curiosamente o prodigiosamente, empiezan las luces por el tordo. Pero es que yo miro así un poquillo de soslayo, pues yo estábamos que ahí ya, miro de soslayo así para atrás, y me veo, dice mi marido, tú has mirado para atrás, pero mira para atrás, si tienes esto lleno de luces por detrás, si están saliendo también por los tubos de atrás. Entonces miro hacia atrás, efectivamente, la terraza preciosa, toda iluminada con aquella movida. Y yo decía, madre mía, esto lo ha visto mi marido, lo he visto yo, y la gente va a decir, esta que ha influido en el marido y la ha mentalizado para que diga lo que ella quiere. A mí me gustaría que esto lo viera mi hija. Y mi hija, como todas las jóvenes, pues salen en el mes de septiembre, eso fue el 12, para el día del 13, pues viene tardísimo, viene a las 4 de la mañana, los jóvenes saben a la hora que vienen. Pero ese día, curiosamente, a esa hora, a la 1:15, estaba allí. Digo, hombre, Leni, dice el padre, ven, que vas a ver una cosa. Entonces viene mi hija, ¿qué caray? Y con las luces apagadas, dice que no la enciendas, vente. Viene mi hija a la terraza y entonces yo diciendo que no se vayan las luces, que mi hija pueda verlo también. Pero que de esto que yo estoy diciendo, podría dar testimonio mi hija, pero puede darlo también mi marido, que se encuentra presente, si ustedes quieren que se encuentre Vamos, presente. que se acerque, por favor, al micrófono. Su marido, que es perito electrónico, ha dicho usted. Buenas noches, caballero. Buenas noches. ¿Usted es ciertamente perito en electrónica? Así es, me gusta, porque ante eso me gusta analizar el porqué de las cosas. ¿Y qué vio usted en el tendedero? No me fío. Pues me dio tiempo a echar el toldo, a observar si alguien por allí cerca de algo, cualquiera hubiera hecho algún láser casero o cualquier un reflejo óptico, porque a mí me gustan mucho todas esas técnicas. Y no hay nada aquí que se pueda probar. El estado de ánimo nuestro era perfecto, normal, con alegría, y íbamos a estrenar un gran coche, en fin, no teníamos problemas de ninguna clase. Pues nos gusta mucho más pensar en que no estamos solos aquí ni allá, por decir en otro nivel, y me gusta investigar siempre de todo lo que hay. Bueno, como son andaluces, hombre, yo soy también de Ronda. De Ronda. Habrá que hacer alguna pregunta. Y la pregunta para Magdalena y para Leandro es, ¿les ha ocurrido esto alguna otra vez? ¿Les ha ocurrido esto antes? ¿Es algo que ustedes creen del más allá o del más acá? ¿Es una alucinación de su cerebro? ¿O cuál es la explicación que ustedes quieren darle a este fenómeno tan extraordinario que ustedes han visto? No tenemos alucinaciones, no, puesto que yo soy más real. Yo tengo los pies puestos en la tierra y no me hago muy profundidades. ¿Ustedes han visto los fuegos de San Telmo alguna vez? ¿Sabe lo que es eso? El fuego de San Telmo es algo que aparece en los cementerios de manera espontánea. Y aquello es maravilloso, pero ¿es real? ¿Podría ser una cosa parecida a lo que ustedes han visto? No. Realmente, como estamos viendo el brillo de este fondo, pero todas las luces girando en distintas direcciones, jugando, exactamente igual. Jugando y yéndose todas por el mismo sitio y en una misma dirección. Exactamente igual. Mire, a mí en aquel momento yo pienso que podía ser, hay quien dice que yo es que tengo mucha energía, de hecho a mí ya me han pasado otras cosas en la infancia y me pasan cosas, pero esto, la verdad, yo pienso, bien, si esto ha sido una energía mía, como usted hablaba antes muy bien y además yo le sigo bastante a todos y a usted también. Y si esto es una energía mía, de acuerdo. A mí en aquel momento, a mí me ha servido aquello. De hecho, me ha marcado, me ha servido. Porque aquello era una contestación a mi pregunta. No sé si ustedes han captado que yo decía, yo me muero mañana y me queda todo aquí, lo que yo he hecho no sirve para nada, entonces a mí me ha servido. Entonces yo como persona de fe pienso que ha sido un poco decirme a mí, oye, que no te preocupes, que hay otra cosa y que no estás sola. La señal del cielo, muy bonito. Gràcies, pues, Magdalena. Gràcies també, Leandro. Molt bé, ara ens agradaria fer una experiència
amb tots vostès, és possible la transmissió mental a través de les ones televisives? Ricard Bru. Sí, el programa ha pensat que podríem fer una experiència que serà doble, una petita hipnosi, aquells perquè molta gent se la pugui trobar a casa seva, i després, jo que estic una mica entrenat en temes de telepatia, intentaré transmetre una figura, no direm com, no? I a veure a casa què reben, què és el que veuen. Molt bé, doncs quan vulguis. Molt bé. Bé, això està pensat una mica perquè us seguiu a casa vostra. Jo no vull que vosaltres no feu el que us doni la gana, però jo us vull proposar que intenteu seguir-me, a veure quants de vosaltres podeu entrar en un estat molt semblant a la hipnosi. Us faré una transmissió telepàtica sobre una figura mental que crearé al meu cervell. Després, intentaré que rebeu l'energia per la càmera del televisor. És a dir, la rebreu a casa, a la vostra pantalla. Comencem. Seria interessant que us poséssiu a prop de la tele, és a dir, que la poguéssiu tocar en la mà. I, si sou molts, que ho faci un, perquè no hi haurà espai per més. Fixeu-se bé amb els meus ulls. Relaxeu-se una mica. Seguiu les meves instruccions, respireu profundament, deixeu anar el vostre cos, fixeu-se bé. Sé que molts de vosaltres esteu pensant que no ho podeu fer o simplement que no ho aconseguireu. Però aquells que tinguin ganes, que ho provin. Vinga, respireu, deixeu anar el cos, mireu-me bé, fixa-me. Ara, penseu que tot el vostre cos s'està afluixant, distensionant, se troba més fluix. En seguiu mirant. Aneu notant la respiració es va fent més profunda. Tanqueu els ulls un moment, els obriu. Els torneu a tancar, els obriu. I us fixeu en mi, amb els meus ulls. Ara, penseu amb el vostre braç i la mà dreta. Comptaré fins a 3 i tanqueu, premeu fort la mà dreta. 1, 2, 3. Fort. I seguiu respirant, sentint-se molt bé. Teniu la mà totalment premada. Molt bé. I ara estireu el braç. Així. Conto una entrebada fins a 3. No us distragueu. Mireu-me. Penseu que el vostre braç s'està posant més rígid, més, més. Deixeu el braç aquí, no el moveu. Ara, aneu obrint la mà lentament, més lentament. I el braç, rígid, molt rígid. El aneu baixant, molt a poc, més a poc, i ara aneu obrint i tancant els ulls. Una vegada, tanqueu, obriu, i el braç va baixant. Obriu i tanqueu els ulls. Obriu i tanqueu els ulls. Obriu i tanqueu els ulls. El braç avall, ja està. Me seguiu mirant. Us esteu relaxant. S'esteu relaxant molt. Ara tancareu els ulls un moment. Jo us enviaré una imatge. Tanqueu els ulls. Ja està. Una imatge. Ara, atenció al que us dic. Seguiu mirant la càmera, seguiu mirant el vostre televisor, poseu la mà en aquesta posició, tal com la tinc jo. Quan jo us digui, vull que l'apropeu hasta
tocar la pantalla de la televisor. Aquesta pantalla del televisor, notareu, per efecte psíquic, que està augmentant la vostra concentració. Atenció, anem a fer-ho ara. La poseu així i l'aneu apropant. Apropant. Encara no el toqueu. Aquí. Jo deixo la mà aquí. I ara feu contacte. Molt bé. Mireu-me els ulls. Quan compti fins a 5, la vostra mà quedarà enganxada al televisor. 1, 2, 3, 4, 5. Tanqueu els ulls ara. Teniu els ulls tancats i la mà està enganxada al televisor. Ara, seguiu amb els ulls tancats. Esteu més relaxats i tota la vostra ment està molt clara. La imatge que us he enviat l'esteu rebent de nou a l'interior de la vostra ment. No toqueu la mà. Quedeu així amb els ulls tancats. Així, sense moure-us. Fins que us digui que deixeu anar la mà. Sí, no? Realment, si això funciona, haurem descobert el sistema anti-zapping perfecte. Molt bé, aprofitem l'oportunitat, no es moguin, farem una pausa, tornem de seguida. Aquí estem una altra vegada. Abans d'aquesta pausa, Ricard Bru ha fet una experiència que potser té algun espectador enganxat a la pantalla encara. No ens agradaria que això fos així. Ricard, pots fer alguna cosa? Doncs, simplement ara, si hi ha algú que té els ulls tancats, els obre, mou la mà i ja està. Res més. Gràcies, Ricard, gràcies. En nom dels espectadors que encara estaven enganxats a la pantalla i això no era possible. Tenim una cosa encara que hem d'espatllar i és la transmissió que tu has fet d'aquesta figura geomètrica que has dit. Quina era? Perquè els nostres espectadors puguin saber si han estat encertats o no. Jo he pensat en una figura com aquesta figura. Si vostè ha vist aquesta figura que el Ricard Bru acaba de presentar, si ha tingut l'experiència de quedar-se enganxat a la pantalla, truqui al telèfon que ara està a les seves pantalles i expliqui'ns-ho. Digui'ns què ha passat a casa seva. Han viscut realment aquesta experiència? Ens agradaria saber-ho. Gràcies per la seva col·laboració. I ara ens agradaria presentar a tots els nostres espectadors un documental que ens parla del poder de la ment sobre la matèria. Doblegar metalls, aquesta és la qüestió. Fer això, doblegar metalls, és un poder o és un frau? En parlarem després d'aquest documental. Fonta! Torça't! A Califòrnia és el darrer crit a les millors festes. Penseu un punt de concentració. Ha de ser molt intens. Mireu-vos l'objecte i concentreu-vos-hi. 1, 2, 3... Torça't! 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 Quan tothom està ben concentrat, els coberts es comencen a doblegar. Aquí, ja s'ha torçat. Oh, que bé que ho ha fet. Aquí també. Guaiteu el que ha fet la Tami. Molt bé. Molt bé. No fa gens de força, però si la vaig fregant, es va escalfant i de tant en tant ho vaig provant fins que al final decideix de torçar-se.
És increïble el que passa. Però hi ha una energia o una força que la duem tots dins. Aquesta ciència s'anomena psicocinètica. Tot això té a veure amb la relació que hi ha entre la ment i la matèria. La bogeria va començar el 1973 quan el mestre de torçar metalls Uri Geller va aparèixer al programa de Dimbleby. Sembla que es converteixi en plàstic. S'està trencant. S'està trencant. Sí, s'està trencant. Whiting, és molt... Va convèncer molts experts que tenia poders paranormals. Torça't. Més tard, a Longleat, Uri Geller va fer patir tota la família quan va agafar una cullera de plata del marquès de Bath. És molt dura. Ja comença. Ara. Sí. Sí, Whiting, ja s'ha torçat. Sí. Que la trencarà. I no està gens ni mica calenta, toqui-la. Gens ni mica calenta. És plata de debò, Lord Bath? Sí, de Garrets, de Londres. Però Geller no va ser el primer. Al segle XIX ja hi havia gent que s'atribuïen poders psíquics que asseguraven que eren capaços de fer levitar taules o de fer volar objectes per l'habitació. Als anys 60 va arribar a Occident una pel·lícula russa d'experiments psicocinètics. Aparentment, Alla Vinogradova podia fer rodar un tub de cigar tan sols movent la mà. Nina Kulagina movia una capsa de llumins tapada per una coberta de plàstic. I davant la mirada estupefacta de l'equip de filmació, va semblar que era capaç de fer rodar l'agulla d'una brúixola sense tocar-la. A França, Jean-Pierre Girard assegurava que podia torçar una barra d'acer tan sols acariciant-la. A Suïssa, l'artista Silvio Meyer va torçar la moneda més forta del món, el franc suís, i en un vídeo que va filmar ell va demostrar com torçava lentament una cullera quan l'assenyalava amb el dit. James Randi, prestidigitador, és el flagell de la gent que creu en els poders mentals. Viatja per tot el món desacreditant la psicocinètica. Randi ha arribat a la Universitat de Califòrnia a Los Angeles per demostrar la seva tesi amb exemples. A la seva conferència fa proeses psicocinètiques amb trucs. Per ell, torçar claus és fàcil, i si no li mireu la mà dreta, pensareu que ho fa amb poders mentals. Tens dues claus de cotxe, condueixes amb les dues mans? De fet, no aniria gens malament. Mira cap al públic. Deixa'm veure la mà, la neta. Molt bé, et demanaré que n'agafis unes, són idèntiques. Tanca la mà, aguanta-la, que la pugui veure tothom. Jo agafaré l'altra, la fregaré i concentraré el meu poder mental perquè es torci. Mira tu atentament. La força em surt del cos, però no torça res. Un moment, potser així funcionarà. Em penso que l'atracció que sento per tu ha fet que... Ara es torça una mica, però no gaire. Potser t'ha passat la força. Obre la mà, sisplau. Quin miracle, senyores i senyors. Guaitin això. Al final s'ha torçat. Aquesta és una de les 40 versions del truc de la clau d'Uri Geller. Però el millor truc de Randi, el projecte Alpha, va trigar mesos a tenir èxit. El 1979, el magnat de l'aviació James S. McDonnell va donar $500,000 per investigacions a la Universitat de Washington a St. Louis. Demanaven gent amb aptituds psíquiques i Randi ho va aprofitar. Els millors torçant objectes de metall eren Steve Shaw i Mike Edwards, que van deixar parats els investigadors. El doctor Mark Schaefer. Primer de tot, hem treballat per establir el ventall d'habilitats que tenen en Mike i l'Steve. Sembla que han estat capaços de moure objectes sòlids per sobre d'una taula i provocar modificacions en una varietat d'objectes metàl·lics, com ara claus, coberts, barres metàl·liques. No crec pas que ens hagin enganyat. Però el 1983, després que Edwards sorprengués tot el públic en una conferència de premsa a Nova York, Randi va treure la seva bomba, el projecte Alpha.
Vull fer dues preguntes molt simples i directes a aquests dos senyors. Ens poden explicar com ho fan? Si els haig de ser sincer, fem trampa. El projecte Alfa s'havia de fer perquè havíem d'ensenyar d'una vegada als parapsicòlegs una cosa que sempre havien negat. Els havíem d'ensenyar que els podien enganyar. Ells deien, som molt intel·ligents, estem molt ben informats, som molt bons observadors, no ens podrà enganyar ningú. I els han enganyat. Shaw i Edwards no tenien poders, eren prestidigitadors. Això ho va fer un jove japonès que es deia Masuaki Kiyota. Agafava la cullera, l'aguantava així, Molt bé. Deus tenir poders mentals, Michael. i la torçava a 180 graus, així. Aquest és un dels problemes que tenen els científics. Preparen l'experiment perquè comenci a les 4, però el truc s'ha pogut fer a 3:15. Us puc ensenyar una cosa perquè veieu com us puc distreure. Aquí no hi ha cap poder mental, és molt clar. Ara veureu perfectament de què us parlo. Acosta't, sisplau. Seu en aquesta cadira un moment. És només un moment. Estàs preparada? Sí. Observa atentament. A quina mà ho tinc? No ho sé. És en aquesta. Fixa-t'hi bé, si no, no ho veuràs. A quina mà? Ja no ho tinc. No veus cap on va. Si no t'hi fixes, no ho veuràs. Fixa-t'hi. A quina mà? És molt fàcil de distreure-la. Li faig veure el que vull que vegi. Tothom ho ha vist cap on anava. És el que volia fer. Tothom ha vist cap on anava. Ho llançava per sobre del seu cap. Encara que James Randi va corroborar que els científics poden ser enganyats fàcilment, sembla prou demostrat que algunes persones tenen el poder d'influir sobre la matèria. El problema que se'ls presenta als investigadors continua sent el mateix de sempre. Com es pot distingir entre la realitat i el frau? Molt bé. Vostès, senyors que amablement ens acompanyen aquesta nit a la nostra taula, consideren que hi ha persones capaces de doblegar metalls només amb la força de la ment? Bueno, yo creo que la capacidad parapsicológica, en algunos casos concretos, es real. Lo que le ocurre es una cosa más de análisis histórico de lo que ha pasado, es que los parapsicólogos utilizan unas capacidades desconocidas, pero reales, de su cerebro, y cuando no les funcionan, entonces hacen trampa. Y esta es la relación entre los dos hechos, uno que es un hecho real y el otro que es trampa. Ahora, si me preguntáis, el cerebro, y es lo que yo seguramente que los que nos están escuchando estarán más interesados, ¿cómo podemos mejorar nuestras capacidades del cerebro, de la mente? Yo os preguntaría, ¿tú usas el ordenador, la computadora? Hombre, sí. Bueno, yo la uso, ¿verdad? Pero mis hijos la usan mucho mejor que yo. Entonces aquí tenemos un ejemplo muy concreto de una capacidad, pues que la tenemos todos, pero que cuando la ejerces tempranamente, entonces puedes tener un poder de la mente que es mucho más poderoso que nosotros. Mira, ya somos un poco viejecitos todos nosotros y ya tenemos una limitación bastante grande en nuestras neuronas. Así es que sería posible, y esa es la pregunta para nuestros espectadores. Que quedará al aire, ¿no? Bueno, no, al aire, pero real. Porque yo digo, sí, hay capacidades que nosotros podemos mejorar enormemente. Esto vamos a dejarlo para el final del programa. Pero la contestación es, sí, algo existe aquí dentro. ¿Puedes tú aprender el chino o el japonés? Claro que puedes. ¿Lo sabes? Pues no, señor. ¿Y por qué no? Pues porque no lo has ejercido tempranamente. ¿Ves? Pues probablemente con la parapsicología pues es una cosa muy parecida. Así es que estas premoniciones, todas estas cosas que estamos hablando aquí tan interesante, ¿es posible? Yo digo, sí, yo me lo creo. Però en casos muy concretos. En general, no. El professor ens ha endinsat una mica al terreny dels exemples i no m'agradaria, abans d'arribar al final del programa,
que l'Albert López es quedés sense explicar una cosa que està molt bé. Sí, i contestant una mica el que deies sobre això del frau i sobre el que passa, el que és veritat, el que és real, el que no és real, hi ha un exemple molt clar que s'utilitza molt en psicologia, que és l'exemple del Hans el llest, un cavall que sabia resoldre arrels quadrades, multiplicacions exponencials i tot el que volies. I bé, el cavall sabia resoldre'l, entre cometes. Per què? Perquè després de molt investigar van adonar-se que el cavall estava molt atent al seu investigador, qui l'havia entrenat, i va veure, el cavall sabia, ell responia picant amb una pota, la quantitat havien de ser números enters, això està clar. I quan l'experimentador de joia, veient que el seu cavall arribava a la patada número 325, dilatava les pupil·les. I clar, el cavall va aprendre que dilatant les pupil·les de l'entrenador o del seu experimentador, ja estava. I parava. El cavall és llest, no? Entonces, quan es va descobrir això, era frau? No, perquè l'experimentador no era conscient d'això. Ell veia que el seu cavall tirava endavant. Ara, realment el cavall era llest? No. No era la intel·ligència que ell li atribuïa. Clar, però en tot cas l'error era de la hipòtesi de treball. L'error no era del fenómeno en sí, ¿no? No, pero el fenómeno estaba y era un fenómeno que era constatable. Se ha encontrado una explicación. Sin embargo, hablando de poderes de la mente y de animales, hay otros fenómenos que aún no conocemos la explicación. Por ejemplo, lo que se llama el sea trailing, es decir, esas peregrinaciones extrañas que hacen animales como perros y gatos, que por ejemplo se pierden en un extremo de Estados Unidos y no se sabe por qué vías encuentran a sus amos que se han cambiado de casa y por lo tanto no saben dónde se encuentran al cabo de varios meses. ¿Hay alguna explicación? Tenemos que recurrir a lo que los psicólogos alemanes llamaron la Umwelt. És la visió que tenen els animals del món, i els gossos concretament no veuen el món com nosaltres, el veuen en partícules olfactives, visual també, però sobretot olfactiu. Llavors, les pistes olfactives nosaltres no som capaços de veure-les, i potser ells sí. Y podrían, por ejemplo, yendo en casos concretos, sus amos han ido en coche. Podrían atravesar, siguiendo esas pistas olfactivas, en avión. Podrían atravesar, es decir, en avión 2.000 kilómetros y encontrar. Las hormigas, a mí me interesa mucho la opinión del neurofisiólogo porque es el que sabe. Deixa'm explicar què fan les formigues, però ràpidament. Bueno, rápidamente. Las hormigas tienen un órgano que se llama el órgano de Johnston, que es capaz de detectar variaciones del campo magnético y se orientan, básicamente, utilizando variaciones del campo magnético imperceptibles incluso para aparatos muy sofisticados nuestros. Entonces, ¿hasta qué punto ellos son capaces de orientarse a 2.000, a 15.000 y a 30.000 kilómetros? Está descartada esa explicación del campo electromagnético porque se sabe en casos concretos que el domicilio a donde ellos llegan finalmente no lo conocían, no tenían la menor idea. Por ejemplo, tú sabes que en concreto se sospecha hoy en día que el ser humano también es capaz de orientarse por el campo electromagnético. En experimentos que se han hecho con gente a la que se le ha llevado lejos de su domicilio, se les ha vendado los ojos y con los ojos vendados se podían orientar bien y con ellos sin vendar no, porque empezaban a razonar. Volvemos al que decía el profesor. Sí, parlant d'experiments, jo vull que el professor expliqui als nostres espectadors un experiment que va fer fa un temps, no? No és d'ahir l'experiment. 15 anys, una cosa així. Explica, jo crec que és força entretingut i força interessant i il·lustratiu. Bueno, no, era que entonces estábamos investigando las zonas que inhiben la agresividad natural. La agresividad, y pensamos, ya habíamos hecho experimentos en gatos, en monos, en gibones, y hasta habíamos hecho estudios en seres humanos. Y entonces dijimos, bueno, ¿cuál es el instinto que durante generaciones está educado para ser más agresivo, más feroz? Pues el toro bravo. Hombre, además es español. De manera que, ¿por qué no investigamos los toros bravos? Y vemos, ¿será posible inhibir un instinto, el instinto de la agresividad, en el toro bravo? Pues la pregunta era interesante, entonces nos fuimos a Córdoba, por ahí había una chica que era de Córdoba, a una finca, la Mirilla, un ganadero, ahí tenía una ganadería estupenda de reses bravas, y operamos los toros bajo anestesia, pues era difícil, Le pusimos electrodos dentro del cerebro, en las zonas inhibidoras, le pusimos unos aparatos de radio ahí atornillados al cráneo del toro y lo dejamos en libertad. Y luego teníamos algunos colaboradores nuestros, toreros de verdad, que ahí le daban pase al toro, que el toro embestía, porque era un toro bravo. Y entonces
Yo soy de Ronda, yo de toro sé muy poco, pero dije, bueno, pues yo voy a torear también un poco. Pero entonces, por si acaso, yo llevaba la muleta en una mano y un radioestimulador en la otra. Cito al toro, el toro acomete, y cuando ya estaba cerca, pues entonces aprieto el botón del radioestimulador, estimulo por radio una zona inhibidora de la agresividad, pues el toro pues se paraba, pobrecito. El toro estaba obedeciendo una orden de radioestimulación que demostraba, pues nada, pues ya lo habíamos visto en otros animales y en seres humanos, que la agresividad puede ser modificada por estímulo eléctrico de zonas determinadas cerebrales. Esto lo hemos visto, que es la agresividad, que es la toma de alimento, es la sexualidad, es todo, porque el cerebro lo dirige todo. Y entonces, modificando el cerebro, nosotros podemos modificar la conducta de animales y de seres humanos. Esto es una cosa muy importante para esta reunión, que estamos hablando de los poderes de la mente. Y esto es el consejo directo a los telespectadores. Si tú conoces un poquito mejor cómo funciona tu propio cerebro, puedes entonces estimular estas zonas ocultas, misteriosas de la telepatía. Pues probablemente sí. Y al menos lo que sí puedes hacer es modificar tu conducta personal, modificar la interpretación de la realidad y saber que puedes gozar de esta paz interior, además de controlar tu propia conducta, que es la cosa quizá más importante de los seres humanos. Paz interior y felicidad. Eso és el que deseamos a nostres espectadores, no? Ens afegim al seu desig, professor. Un testimoni que serà l'últim ja de la nit d'avui. Si us plau, Virginia García, ¿puede acercarse al micrófono? Virginia García, seguramente la conocen muchos de nuestros espectadores porque fue en su tiempo la Sansona del siglo XX. ¿Digo bien? Bueno, mi tiempo y todavía está en mi tiempo. ¿Usted se siente todavía la Sansona del siglo XX? Hombre, claro que sí, por supuesto. Mientras tenga los poderes que tengo en la mente, soy la Sansona del siglo XX porque puedo realizarlo todo como hace 20 y 30 años. ¿Qué hacía usted Vamos a empezar por el principio. ¿Qué hacía usted hace 20 o 30? Bueno, ante todo, muy buenas noches. Buenas noches, Virginia. Pues hace 20 años, pues como ustedes saben, que eso es evidente, he arrastrado camiones, he arrastrado trenes, he luchado con un oso polar en América. En Tokio han venido los hombres más fuertes del mundo a mí a ver si han podido. No han podido ningún hombre del mundo entero a poder conmigo. En toda España entera sabe lo que yo he hecho. Lo mismo en el norte, sacaban un novillo y yo con toda la fuerza del novillo cogía el novillo y lo derribaba. Bueno, he hecho cosas monstruosas, como partir piedra a puñetazo, doblar hierro. Y ya lo máximo que hice fue arrastrar un tren de toneladas por la vía y por las piedras en América del Sur y cuesta arriba. Y cuando solté el tren, que eso está en el vídeo, y eso fue fabuloso. No hará falta echar mano de ningún vídeo porque yo la recuerdo a usted de verla en el Nodo. Sí, sí que es verdad, en el Nodo de la Plaza España, que arrastré un camión, sí que es verdad. Estoy encantado de que esté usted esta noche aquí con nosotros, Virginia. Gracias, igualmente. De todas estas maravillas, estas proezas que usted hacía hace 20 o 30 años, ¿hubo un momento en que las dejó de hacer o aún se siente capaz de hacerlas? Claro que la hago, exactamente igual. Hace nada ha venido de Miami las cámaras de televisión, he estado allí en casa y me han dicho que realizara cosas y yo lo he realizado porque no he querido por no soltar energía, ¿no? Porque es una energía que yo suelto, ¿no? Entonces no sabía dónde soltarla y entonces llegó los hierros y lo hice con los hierros. Pero francamente, pues he hecho bastante cosas, como arrastrar un tren, hago exactamente igual, porque son poderes de la mente. Yo podría hablarle a ustedes de los poderes de la mente. No, antes contésteme una cosa, Virginia. Sí, con mucho ¿De dónde gusto le viene a usted esa fuerza? ¿De la mente? Bueno, verá, yo francamente he tenido poderes de la mente desde que nací. Lo que pasa es que yo no he sabido canalizarlo, ni he sabido nada de ello, ¿no? No he sabido porque yo no he sido una mujer de estudio, ni mis padres tampoco se ha pensado a ver por qué hacía yo esas cosas, ni nada, porque yo de edad de 7 años y 8 años, pues francamente yo, cuando mi hermana corría y se escondían, yo partía la puerta con un hombre con 7 y 8 años, con el hombro partía la puerta.
y cogía los enseres más grandes que había cuando hacía mi madre limpieza, cogía una máquina de estas antigua, de coser antigua, de estas antiguas, la cogía con la mano y yo era la que mudaba los enseres más fuertes que había en casa, pero con 8, 9, 10 años. Respecto a eso yo he tenido problemas en los colegios y entre todo, porque claro, no he podido jugar con los niños, porque si he jugado piola, pues me he soltado encima de ellos y han tragado hasta tierra y he tenido problemas en ellos. ¿Usted jugaba con muñecas cuando era niña? No, yo no jugaba con muñecas, no. Y además luego todo cambió también porque yo sé que yo tengo las células o la energía o el Dios o los chakras o como queráis llamarle, yo sé que tengo del Sansón primitivo, antes con mucha fuerza y ahora espiritual. La misma fuerza que tengo para arrastrar un tren, me meto en la mente de las personas, yo me voy al universo, yo hago viajes astrales, pero yo llevo a las personas también al universo. Yo soy la persona que mando a las personas al universo. ¿Y cómo lo hace, Virginia? Mentalmente, con la energía espiritual, porque hay que estar muy espiritual, está llena de Dios, tener clavados bien los pies en la tierra, en la madre tierra, amarla más que a tus propios hijos, más que a nadie en el mundo, y conectar con el universo. Conecto con el universo y con los pies con la madre tierra. Yo tengo una colección que soy toda energía, soy un manantial de energía. Científicamente se ha demostrado que ni mis manos, ni mi cuerpo, ni mi hombro, ni nada son débiles de mujer, no de fuerza. Yo, francamente, aquí está una persona evidente, muy evidente, de que tengo una fuerza mental, Perdón que la interrumpa, ¿sería usted capaz de hacer un experimento aquí, delante de todos nosotros, para lanzarnos a alguno de nosotros, a mí, a un viaje astral, o hacer alguna hombre, claro, yo le hago a usted cuando usted quiera y a la hora que quiera un viaje astral. No, aquí no, aquí no. Aquí yo en la foco, las cámaras, yo tengo que estar en mi sitio, ¿no? Y tengo que estar con mis poderes y tengo que reaccionarlo todo, ¿no? Inclusive si también lo hago, ¿no? Y inclusive pues lo hago, pero es que antes de hacerlo yo tengo que ponerlo a usted espiritualmente bien. Podríamos si usted hacer un no está diálogo espiritualmente, entre el espíritu y la ciencia, eso sería maravilloso. Exacto, mire, yo la ciencia mía que yo tengo, no he estudiado, mi ciencia, la ciencia mía, bueno, no la saben, no la puede saber ni los científicos. Virginia, muchas gracias por estar esta gracias noche a ustedes, con muchísimas gracias, ha sido un honor estar enfrente de ustedes, enfrente de estos señores, gracias a producción, a dirección y a todas las cámaras y a todo el público. Muchas gracias. Gracias a usted, Virginia. Bueno, pues Virginia se sienta en su lugar i nosaltres continuarem ja per fer les conclusions finals del programa. Hem parlat de moltes coses, hem sentit molts testimonis, hem vist imatges, documents, i ha arribat el moment de fer, com dic, la conclusió final. Enrique de Vicente, per acabar, què podríem dir? Farem un torn de conclusions. Quina és la vostra conclusió? Pues que al margen de todo lo que la ciencia haya demostrado sobre estos temas, que es poco, y haya comprendido que es bien poco, en lo que yo creo personalmente es en que esas facultades de nuestra mente las estamos utilizando de una forma más permanente y con más intensidad de lo que podríamos haber pensado nunca en nuestra vida. Realmente, de alguna manera, las utilizamos para conformar nuestra vida. Así que es muy importante lo que pensemos. Si pensamos que nuestra vida, nuestra sociedad, el mundo va a ser positivo y va a transformarse cada vez de forma más positiva, así va a funcionar. Si por el contrario albergamos pensamientos negativos, creo que así va a ser nuestro futuro y el del mundo. Así que creo que no hay más opción que tratar de positivizar nuestros pensamientos i canalitzar de esa manera el poder de nuestra mente. Ricard Bru. Sí, breument, jo penso que avui hem parlat de moltes coses i ens hem deixat moltes, això està clar. Però una de les fonamentals és que el mecanisme que jo entenc, que jo utilitzo i és el que jo me dedico a investigar, com el més viable, almenys per mi, és l'estudi de la hipnosi, l'estudi de la suggestió. Perquè darrere d'aquest tema està segurament les millors conclusions dels poders de la ment. Molt bé. Pepe? Jo crec que els fenòmens dels que hem parlat avui són reals. Quan parlem de telepatia, clarividència, etc., són fenòmens que alguns he experimentat personalment, que conec i, per tant, estaria d'acord en que són reals. Altra cosa és que siguin reproduïbles a voluntat.
sembla que estan subjectes a un cert relativisme, unes condicions internes, emocionals, molt diverses, però existeixen. I una prova de la dificultat que hi ha per aquests fenòmens, aquí tinc un diari, en aquest cas és argentí, ofereixen $10.000 a qui pugui demostrar d'una forma irrefutable que amb la seva ment pot fer alguna cosa paranormal. A França ofereixen $20.000. Ningú ha guanyat encara aquest premi. I no perquè no hi hagi gent capaç de fer aquest fenomen, aquests fenòmens que parlàvem, sinó perquè difícilment algú pot reproduir això en condicions de control estricte. Per tant, els fenòmens existeixen, són reals, però són molt difícils de reproduir en condicions de control absolut. Albert López. Sí, jo només diria una cosa molt curta. Un vell proverbi xinès que diu: conèixer els demés és sabidoria, conèixer-te tu mateix és sabidoria superior. Ben curt. Josep Maria Pericle. Bueno, jo, no sé, la conclusió una mica que n'he tret d'avui i que no és diferent de d'altres sessions és que hi ha moltes racionalitats, no? És a dir, que estem acostumats tots a funcionar amb la racionalitat lògica, però que hi ha raons sexuals, hi ha raons afectives, la música té la seva racionalitat en base a harmonies, i que, aleshores, que jo no sé fins a on és un error voler entendre pel tu d'una sola racionalitat, diguem, la lògica racional, que és la que a última hora utilitzem els científics, voler entendre tot a través d'aquí, no? Llavors, jo diria que per sort la ciència, i jo sóc un gran defensor de la ciència, a més, està obrint molt les seves fronteres i està acceptant coses que potser no sempre es pot explicar com a ciència, però que, si més no funcionen, llavors per un científic el més important és veure si un fenomen funciona o no funciona i el per què funciona, les causes que hi ha, el mecanisme intern, és una cosa a posteriori anar estudiant, no? Llavors jo diria que això és un gran avantatge i una cosa bonica, a més, vull dir, de la ciència, que accepti que hi ha diverses racionalitats i que no tot es pot explicar a través de la única que utilitzem els científics. Llavors jo tinc molt clar quan actuo de científic, diguéssim, i quan actuo doncs perquè el cor em dona altres raons per fer altres coses i no m'interessa gens aleshores si hi ha feromones o si hi ha... I no t'hi pas per tu, Albert, no? Sinó perquè hi ha altres raons i les utilitzo i a mi també m'ajuden a viure. Molt bé. Profesor José Manuel Rodríguez Delgado, finalment. Bueno, hace un par de meses yo he publicado un libro, Mi cerebro y yo, que es en el que intento resumir, pues en parte lo que hemos dicho aquí. Y no voy a leer ni el libro, ni siquiera las conclusiones, simplemente 2 notas. Una, ¿para qué sirve todo esto? ¿Para qué sirve lo que estamos haciendo? ¿Para qué sirve el libro que acabo de publicar? Pues yo diría, solamente voy a decir 2 cosas. Número 1, para mejorar la personalidad de todos nosotros, las ideas, el comportamiento y, caramba, el goce de la vida. Yo creo que a la gente hay que enseñarla a gozar. Esto no nos enseñan ni en la universidad, ni en nuestras casas, ni en ningún sitio. Caramba, el gozar es muy importante. Y no hablo del goce sexual, hablo del goce integral, del goce de todo. Bueno, para esto yo creo que este libro sirve para algo. Y 2, y con esto acabo, yo creo que para adquirir una nueva libertad personal, nosotros estamos bajo la televisión, caramba, bajo la radio, bajo los periódicos, bajo la opinión de toda esta gente tan inteligente. Dicen cosas, ay, pues si lo dice la tele, pues debe ser verdad. Pues si lo leo en este libro, pues debe ser verdad. No, señor. Yo creo que tenemos que reforzar, y para esto sí sirve este libro y esta reunión, el espíritu crítico sobre la parapsicología o sobre la vida en general. Y entonces adquirir esta nueva libertad personal. La libertad, como yo digo, de pensar, la libertad de sentir y la libertad de actuar sin sentirnos con el lastre de las inculcaciones infantiles, que son las que nos han enseñado a hablar, a sentir y a comportarnos. Utiliza tu propio cerebro, utiliza tu propia inteligencia, cree o no en la parapsicología, però aprende lo que és més important, a ser libre i a ser feliç. Els consells del professor seran el nostre comiat. Si tot això que hem dit aquesta nit ha enriquit una miqueta més els seus coneixements, la seva ment, ens donem per satisfets. Gràcies per la seva atenció. Tinguin cura del seu cervell, de la seva ment, perquè ens farà falta d'aquí 7 dies per tal de reflexionar una altra vegada sobre un tema tan interessant com el d'avui. Gràcies, bona nit i adéu-siau.